Glenn, explica'ns què és el curs Cuina Fàcil Autoimmune. El curs de Cuina Fàcil Autoimmune és una guia on parlarem sobre el protocol autoimmune. Aquest protocol el fan servir persones amb malalties autoimmunes per reduir la seva simptomatologia i aquí us explicarem quins aliments podeu prendre, quins no podeu prendre. A qui està dirigit aquest curs? Aquest curs va dirigit a persones amb malalties autoimmunes, tipus hipotiroïdisme, Crohn, celiaquia, diabetis, endometriosis, lupus, psoriasis, artritis reumatoide. Tot i que hi ha persones que han provat tot tipus de dietes i no s'acaben de trobar bé, també els recomanem fer aquest tipus de protocol. Glenn, molta gent creu que la cuina autoimmune és molt limitant. Nosaltres en el dia a dia estem acostumats a incloure molts aliments, però en realitat estem parlant d'aliments superflus que no ens aporten absolutament res. I tothom creu que el protocol és molt limitant, però quan ens parem a pensar, quina quantitat de verdures incloeu vosaltres en el vostre dia a dia? Normalment fem en general de 4 a 5 varietats i no més. En canvi, en el protocol autoimmune incloem moltes verdures, molta proteïna de qualitat i molts aliments que realment ens estan aportant nutrients, ens estan fent millorar la nostra simptomatologia. I això és molt important perquè la gent vol varietat, però en el seu dia a dia, quan es paren a pensar, realment no tenen res de varietat, o sigui, està ple de pa blanc, de farines refinades, d'olis refinats. En canvi, en el protocol us adonareu que incloem molta varietat de producte i, a més, de qualitat, que això és la millor part.